El dret a decidir és un dret que han de tenir tots els pobles i tots els col·lectius que tenen semblances culturals i sociològiques i per tant les nacions. Tenim dret a decidir i bueno, nosaltres som de l'opinió de com abans ho fem millor. I decidim ja si s'ha de decidir perquè està marejant la perdiu i dediquem-nos a resoldre la crisi. Sí, rotund. Rotund, crec que no ha de ser una opció, sinó que és, jo crec que ara hi ha el camí de Catalunya i per la meva part crec que és el camí que ha de ser no només per Catalunya, sinó que ha de deixar empremta per altres territoris que en un futur respontin les mateixes inquietuds o les mateixes necessitats que Catalunya. En una democràcia real aquests problemes no haurien d'existir, ja que la democràcia directa és aquesta, que el poble tingui tot el dret a decidir per qualsevol tema, ja sigui a nivell nacional, social, o per qualsevol aspecte. La pregunta que es formuli en el referèndum hauria de ser: vols que Catalunya esdevingui un estat independent? Llavors, a partir d'aquí ja es poden buscar altres temes. S'haurà de seguir apretant pel tema Països Catalans. Nosaltres tenim bastant clar que volem estar a la Unió Europea. Per tant, també potser també és necessari, o potser obviaríem aquest punt i donaríem per entès que hem d'estar-hi. Una pregunta molt bàsica, molt clara, amb una resposta, doncs, sí o no, i que, evidentment, doncs, si fes referència a separar-nos d'Espanya i el no, doncs, a voler seguir a l'estat espanyol. No una pregunta independència sí o no, sinó creiem que s'haurien de valorar altres propostes com la proposta de l'Estat Federal i decidir-ho entre tots, no només Convergència i Esquerra. La pregunta hauria de ser molt clara. Voleu uns Països Catalans lliures? Tampoc creiem que la pregunta hagi d'incloure la Unió Europea envers que la Unió Europea també ens oprimeix com a classe obrera treballadora catalana. Seria el que el poble de Catalunya hauria decidit i s'hauria de tirar endavant. El que depèn de com seria complicat, perquè hem de veure la Unió Europea, hem de quedar, bueno, no, tampoc ens podem enfrontar completament amb l'estat espanyol. Si és que sí, doncs s'ha de començar a preparar la maquinària per començar a tenir les nostres competències, doncs, a les nostres estructures d'estat, i s'ha de fer un procés, amb una transició pacífica i democràtica. Immediatament el que s'hauria de convocar i que es convocaria són unes eleccions. No? Unes eleccions a Catalunya, les primeres eleccions de Catalunya com a país, en el cas que sortís, doncs que sí, que volem seguir sense Espanya, i a partir d'aquí doncs, que els partits que s'hi presentessin en aquell moment, doncs, amb els, presentessin els seus programes, que doncs, que proposessin com s'imaginen Catalunya, és una mica la seva proposta de país. Un estat federal dins d'Espanya, o sigui que Catalunya tingués el seu estat, però això, que formés part d'Espanya, hauríem de poder deixar estar tantes ajudes a Bankia i aquestes coses i dedicar-nos més a l'ensenyament, a la sanitat. Catalunya dins d'Europa, i doncs, una mica que seguís el curs a demostrar doncs, que a Catalunya sense Espanya podria ser doncs, tan viable o millor en quant a relacions amb, no només amb altres països, sinó amb les persones, que és important. En un estat on el sistema polític sigui una república, volem un estat lliure políticament i socialment, és a dir, no volem que hi hagi desigualtats entre classes, volem que tothom pugui tenir les mateixes oportunitats. Un socialisme on l'obrer i l'obrera catalana tingués el seu poder, el seu treball, evidentment acabaríem amb tota aquesta especulació de tots aquests grans partits polítics que manen i que sempre han manat a dins de la burgesia catalana i el reformisme català, i evidentment continuaríem lluitant per l'afavoriment de les classes populars, per ajudar aquella gent que s'ha quedat sense casa, per ajudar aquelles dones maltractades per als homes i acabar d'una vegada d'aquest patriarcal salvatge, i en un país que fos lliure
el territori també estaria preservat de totes aquestes grans multinacionals.